Per què ha d'estar equilibrat el pressupost de les pensions quan per altres partides pressupostàries o altres partides no es posa a equilibri? Per què les pensions s'han de garantir mitjançant un sistema de pressupost equilibrat i no, doncs, per exemple, doncs, mitjançant un sistema com pugui ser doncs, el sistema sanitari o el, o el pressupost de l'exèrcit. De fet, nosaltres sabem que perquè fa referència doncs, a la despesa sanitària doncs, també hi va haver un moment que una bona part d'aquesta despesa va passar a formar part de la despesa pressupostària. Per què en una societat com la que nosaltres plantegem, doncs això no ha de poder ser possible. Per tant, doncs, des de la nostra perspectiva, les pensions no estan en crisi ni a l'actualitat, ni ho estaran si les opcions que en bona mesura tenen la hegemonia i tenen la capacitat d'aplicar doncs, la legislació són opcions que tenen molt clar que les pensions no es toquen i que les pensions dignes són una prioritat òbvia d'una societat doncs, que en aquest sentit vol ser inclusiva, justa i solidària. Gràcies. Una altra idea clau, eh, si Catalunya fos independent seria més solvent que, que l'actual estat espanyol. Històricament Catalunya eh, sempre ha tingut més superàvit que l'estat espanyol pagant pensions més altes i en el moment que, en els moments que ha tingut dèficit sempre ha sigut inferior que aquest estat espanyol. Per tant, si ara féssim una declaració unilateral d'independència, si emprenguéssim un procés d'independència de forma pactada, ens tocaria un 15,9% del fons de garantia de pensions i aquest seria suficient per pagar les pensions dels nostres avis i de les nostres àvies. I si féssim una declaració unilateral d'independència i no pactéssim amb l'estat espanyol aquest procés de cessació, s'ofregeríem les pensions a partir de la hisenda pública. No es pot ni fer el discurs de la por, ni fer el discurs de us quedareu sense res, ni tampoc vendre paradisos, perquè el que s'ha de fer és explicar la veritat i el que no pot passar és que una de les generacions més castigades del nostre país, una de les generacions que va haver de fer front al feixisme, a una dictadura, que, que va haver de fer front de, de la construcció d'aquesta de, de democràcia que tanta mancança es té, quan està arribant al final de la seva vida, hi hagi certs partits polítics que s'atreveixin que s'atreveixin no només a qüestionar si tindran el seu dret a la pensió garantida, mentint a capa i espasa, sinó, a més, posant-los posant en, el, en el centre del debat per tot, el que, per tot el que això suposa per ells i per elles.